Ben, oye. No, la idea, per part meva, és intentar, per una banda, dir quins objectius té la meva intervenció, no? Després abordar quins vasos comunicants crec que existeixen entre la tradició llibertària i la tradició marxista, i després veure ja convergències i divergències entre marxistes i llibertaris, no? Bé, per començar, l'objectiu de la intervenció, jo crec que en primer lloc s'ha de deixar clar que, una mica per les broves que es deien abans, que no tinc cap intenció de fer un combat de boxa aquí amb el company, sinó que intentar contribuir a la reflexió col·lectiva sobre la història del moviment obrer en sentit ampli de l'esquerra, no les esquerres. Després jo crec que també s'ha de dir, per començar, que s'ha de saludar aquest tipus d'actes relacionats amb qüestions de memòria històrica de l'esquerra i del moviment obrer, perquè justament és fonamental tenir una visió pluralista de la memòria del moviment obrer i no una visió reduccionista, una visió de capelleta o de secta, sinó una visió global amb vocació de debat i sense por de tocar temes controvertits o temes polèmics, que crec que és molt important abordar-los des del respecte i l'apreci mutu, no? Per altra banda, crec que també vull deixar clar que conec, tinc llacunes molt grans de coneixement sobre la història del moviment llibertari i del pensament llibertari, que també he vingut aquí a aprendre d'aquest terreny, i crec que el moviment llibertari ha fet aportacions fonamentals a l'esquerra i al moviment obrer, i per altra banda, crec que han existit i existeixen vasos comunicants molt, molt forts entre les dues corrents, i han existit en el passat, crec que existeixen també en el present i segurament hi haurà en el futur, i per altra banda, bueno, la idea era fer una intervenció breu per poder ajudar a provocar el debat, i que crec que és la part més important, no? Bé, pel que fa, un parell d'advertiments també, no? Jo crec que parlar d'anarquisme i marxisme en sentit ampli és un debat totalment inabarcable, no? Que té una vessant històrica, una vessant estratègica, una vessant filosòfica, etc. i crec que és totalment inabastable. Pel que fa a la meva intervenció, intentaré acotar-me a la part que diríem més estrictament política o estrictament estratègica, o debat sobre mètodes revolucionaris des del punt de vista de les dues corrents, i crec que és totalment impossible entrar en detall en tots els temes que hi ha, perquè és totalment inabastable, no? I ja dic, jo faig el paper de marxista, entre cometes, però com deia el company, el Lluís, de marxismes n'hi ha molts, i crec que ningú té el dret avui en dia, i en el passat tampoc, avui menys que mai, de parlar en nom d'un corrent en sentit ampli. Jo parlé des d'un cert marxisme, no? El que es defineix com marxisme revolucionari, que té vocació de ser crític, autocrític, càlid, humanista, emancipatori, no? Per altra banda, i també parlaré com a comunista, és a dir, com a comunista i com a marxista, però com a comunista antiestalinista, comunista internacionalista o comunista antiburocràtic, és a dir, jo crec que també parlaré d'una certa concepció del comunisme, la meva o la nostra, no? Bé, pel que fa, per explicar per què parlo des del punt de vista marxista o del punt de vista comunista, ho dic perquè no es fa des d'una aposta doctrinària, la idea de que és la doctrina que té tota la raó, sinó partint d'una identificació forta, profunda, amb dues idees força. Una, que és la cita següent del Manifest Comunista, que crec que és la millor frase de tot el text, us la llegeixo, la cito en castellà. Diu, ¿qué relación guardan los comunistas con los proletarios en general? Diu, los comunistas no forman un partido aparte de los demás partidos obreros. No tienen intereses propios que se distingan de los intereses generales del proletariado. No profesan principios especiales con los que aspiren a modelar al movimiento proletario. Los comunistas no se distinguen de los demás proletarios más que en esto, en que destacan y reivindican siempre, en todas y en cada una de las acciones nacionales proletarias, los intereses comunes y peculiares de todo el proletariado, independientes de su nacionalidad, y que, cualquiera que sea la etapa histórica en que se mueva la lucha entre el proletariado y la burguesía,
mantienen siempre el interés del movimiento enfocado en su conjunto. Los comunistas son, pues, prácticamente la parte más decidida, el acicate siempre en tensión de todos los partidos obreros del mundo. Teóricamente, llevan la ventaja a las grandes masas del proletariado en su clara visión de las condiciones, los derroteros y los resultados generales a que ha de abocar el movimiento proletario. A mí m'agrada molt aquesta frase perquè insisteix en la idea de que ser comunista no és pertany a una secta i no tenir, o tenir una ideologia determinada, sinó defensar els interessos del conjunt i entendre el moviment obrer amb tota la seva pluralitat i més enllà de les fronteres nacionals, és a dir, tenir una concepció radicalment internacionalista. No? L'altra frase amb la que explica la meva adhesió al marxisme o al comunisme és una frase que també utilitzen els llibertaris, que és que l'emancipació dels treballadors serà obra dels treballadors mateixos. És a dir, jo crec que aquestes dues frases expliquen la meva forma d'entendre el comunisme marxista. No? Pel que fa als vasos comunicants, jo crec que històricament, més enllà de les batalles i de les polèmiques, les controvèrsies i les batalles fins i tot fraccionals que hi ha hagut, amb la Societat Internacional de Treballadors van conviure marxistes i llibertaris durant un temps, no? I efectivament hi va una polèmica molt forta entre corrents sobre mètodes de lluita, orientacions i demés, però també s'ha d'insistir en que la dissolució de l'AIT també va tenir molt a veure en el seu moment amb la derrota de la Comuna de París i els efectes de la repressió sobre el conjunt del moviment obrer europeu. No? Però també hi ha hagut vasos comunicants en el passat, per exemple, pel que fa a l'adhesió de la CNT a principis dels anys 20 o a finals dels anys 10 a la Internacional Comunista després de la victòria de la Revolució Bolxevic, que va ser efectivament temporal, però que va ser un moment d'aproximació de l'anarcosindicalisme, del sindicalisme revolucionari al comunisme, als naixents partits comunistes. No? Hi ha casos bastant notables a França, per exemple, a Pierre Monnat, però aquí els secretaris de la CNT dels anys d'aquella època eren Nin, Maurin, etc. També hi ha el cas de Víctor Serres, que era un home d'origen llibertari que havia militat a la socialdemocràcia, després va militar al bolxevisme, va ser militant trotskista posteriorment, és a dir que també hi ha hagut altres èpoques de confluència estratègica, per exemple, molt reivindicable entre trotskistes llibertaris, per exemple, amb la lluita de suport a l'FLN algerià als anys finals dels anys 50, principis dels anys 60, davant de la passivitat o l'oposició del gruix de l'esquerra, en particular el paper de la socialdemocràcia i l'estalinisme va ser gravíssim a França aquells anys, però també hi ha hagut confluències i vasos comunicants als nous moviments socials posteriors als 68, als anys 70, 80, i fins i tot també es pot parlar d'una certa confluència entre concepcions marxistes i concepcions llibertàries amb el que és els moviments autònoms que hi ha hagut a partir dels anys 70 i que encara a l'actualitat han tingut un paper destacat en el moviment d'antigualització i de més, no? On s'incorporen alguns elements de procedència marxista dintre d'un moviment autònom que amb molts elements comparteix algunes concepcions de l'acció política similars al moviment llibertari i al mateix temps gent de procedència llibertària ha assumit alguns conceptes d'origen marxista. No? Bé, per altra banda, jo crec que s'ha d'apostar per una vocació, diguem, de mestissatge ideològic, de ser capaç de veure moltes fonts, d'inspirar-se moltes fonts. Jo crec que s'ha de fugir de la concepció dels militants d'un sol llibre, del libro rojo de Mao, el libro rojo de Petete, diguem, no? Jo crec que s'ha d'intentar llegir a tothom, no per voluntat d'eclecticisme, sinó per intentar posar a prova les conviccions d'un i enriquir el pensament amb les aportacions d'altres corrents, perquè cap corrent de l'esquerra del moviment obrer pot tenir la pretensió, amb tot el que ha passat amb els últims 150 anys, de tenir tota la veritat o haver entès amb la seva totalitat els problemes de l'emancipació social. No? Pel que fa a la qüestió de les convergències i les diferències, jo crec que el que en primer lloc s'ha de deixar clar que és un debat entre comunistes, no? O comunistes llibertaris, comunistes marxistes, entre revolucionaris, entre anticapitalistes en qualsevol cas, és a dir, que entre gent que està al mateix costat de la barricada, jo crec que aquest és el punt de partida de qualsevol debat estratègic, i passo ja a abordar la qüestió a dos nivells, és a dir, des d'un punt de vista programàtic, convergències i diferències, i des d'un punt de vista estratègic i tàctic. No? Pel que fa a la qüestió programàtica, jo crec que hi ha diferents concepcions sobre el que és en una societat sense classes com es regularia, diguem, el funcionament de l'economia, que és un debat totalment obert. No? I dintre de la tradició llibertària, doncs, hi ha una concepció federalista, diguem,
de l'estructuració d'una societat sense classes i de l'apropiació social de l'economia, no? En canvi, dintre la tradició marxista es posa més l'accent en la qüestió de la planificació econòmica com a forma de reduir el pes del mercat com a element regulador d'assignació de recursos i d'organització de la producció i distribució econòmica, però també hi ha l'element de la qüestió de la democràcia, és a dir, no totes les formes de planificació són desitjables. El balanç dels països de l'est i l'estalinisme demostra que la planificació autoritària de l'economia és un desastre no només des del punt de vista democràtic, sinó també des del punt de vista de l'eficàcia econòmica i sobretot també ambiental, des de molts punts de vista, no? Però també la qüestió del paper que pot jugar el mercat també en una societat sense classes, a més durant un període de transició cap a una societat on es vagin reduint les desigualtats socials, també és un tema de debat obert, però que crec que són elements que estan sobre la taula pel debat, no? Pel que fa a la qüestió de l'autogestió, jo crec que com a marxista revolucionari, jo crec que la consigna, la defensa de l'autogestió com a element central de la construcció d'una societat sense classes i del funcionament social fora del capitalisme, em sembla una aportació problemàtica fonamental dels llibertaris a l'esquerra en general i al comunisme, diguem. Jo crec que nosaltres l'integrem plenament a nivell programàtic, sent conscients del seu origen llibertari, com a consigna i com a contingut, però creiem que la consigna de l'autogestió no necessàriament s'ha de posar a la consigna d'una planificació democràtica, entesa la planificació democràtica com una mena d'autogestió generalitzada, no només a nivell de fàbrica, a nivell de localitat, sinó autogestió generalitzada a nivell nacional o a nivell internacional, no? És a dir, no oposem la idea de la planificació democràtica pluralista on hi hagi un debat col·lectiu, una deliberació col·lectiva i es decideixin democràticament unes opcions econòmiques que s'apliquen globalment. Creiem que no té per què ser oposat a nivell local, a nivell d'empresa, a nivell territorial, s'adoptin el màxim de formes d'autogestió per anar reduint el pes de la gestió burocràtica en les qüestions econòmiques i a més. Per altra banda, també hi ha algunes concepcions, diem, antropològiques molt generals, no vull simplificar ni caricaturitzar el debat, sobre visions antropològiques ja més generals, no? Pues, amb la tradició llibertària potser hi ha un optimisme antropològic molt fort, la idea de que en una societat sense capitalisme o sense classes socials hi hauria una predisposició automàtica dels individus, diem, cap a les actituds cooperatives, etc, etc. Potser amb la tradició marxista hi ha una concepció més historicista i es parteix més de la idea de que potser les qüestions subjectives o els aspectes ideològics tenen un pes molt més gran de la història i dependrà d'un procés social més llarg, a fer els canvis humans necessaris per arribar a una societat sense classes. En qualsevol cas, són debats oberts que hi ha sobre la taula. I finalment jo crec que hi ha un element que és un element central, no? I aquí l'Octavio segur que en parlarà, que és la concepció del poder polític, la qüestió del paper de l'Estat amb la transformació social, no? Aquí sí que efectivament hi ha concepcions diferents. Els marxistes partim de la idea de que l'existència de l'Estat com a forma de poder coercitiu, separat de la societat, respon, és conseqüència i alhora causa de l'existència de classes socials i de desigualtats econòmiques, però que l'extinció de l'Estat no pot ser només conseqüència d'un acte revolucionari puntual i concentrat en el temps, sinó d'un procés llarg de transformacions socials i de superació de desigualtats socials i de transformacions socials i econòmiques que permetin que totes les funcions que actualment exerceix l'Estat puguin ser reabsorbides per la societat i que en un període de transició es pugui reduir el pes de l'Estat d'una forma considerable. Crec que el balanç de l'estalinisme també és molt important des d'aquest punt de vista. És a dir, justament es va donar el procés invers al que defensaven els clàssics marxistes. És a dir, que en comptes de donar-se un procés de socialització de l'Estat i de desaparició de l'Estat, hi va haver un procés d'estatització general de la societat, però s'han d'entendre les causes materials d'aquest factor i s'han d'entendre els processos de burocratització, que no són coses senzilles d'entendre, i que s'han de combatre partint d'una anàlisi correcta del fenomen.
Pel que fa a les qüestions estratègiques i tàctiques, i amb això acabo, aquí em referiré en particular a l'anarcosindicalisme, pel que fa als debats estratègics. No? Per un costat, aquí hi ha una coincidència plena amb el marxisme revolucionari, l'anarcosindicalisme tradicionalment defensava la vaga general revolucionària com a mètode d'emancipació social, mètode de revolució social als països més desenvolupats. Aquí hi ha una coincidència plena, en particular amb la tradició luxemburguista, on amb vaga de masses, partits, sindicats, Rosa Luxemburg defineix la vaga general revolucionària com la hipòtesi revolucionària més factible d'un país capitalista desenvolupat, i aquí hi ha una plena coincidència amb l'anarcosindicalisme. També hi ha una plena coincidència en la concepció de que l'acció dels treballadors ha de lluitar per la màxima independència de classe en relació a la burgesia, i aquí la malfiança en relació al parlamentarisme és compartida amb els marxistes revolucionaris. Potser hi ha una concepció molt més matitzada de la visió de l'espontanisme amb l'acció revolucionària, amb els llibertaris, és a dir, pels marxistes normalment creiem que l'espontaneïtat normalment és una forma embrionària d'organització, expressa un nivell de consciència previ que tendeix a cristal·litzar en formes més permanents d'organització, és a dir, que no oposem l'acció espontània amb l'acció organitzada, l'organització i l'acció espontània de massa, sinó que creiem que són complementaris dintre una perspectiva revolucionària. Ara bé, creiem que amb la concepció anarcosindicalista, però no només anarcosindicalista, jo crec que amb la concepció sindicalista revolucionària en general té un límit estratègic important als països capitalistes occidentals, que en part va ser analitzat per la Internacional Comunista al tercer i quart congrés de la Internacional Comunista, que és la qüestió de com, fent balanç del fracàs de les experiències revolucionàries que hi ha a Occident posteriors a la Revolució d'Octubre, em refereixo als anys 20, immediatament posteriors a la Revolució d'Octubre, l'anàlisi de Lenin i Trotsky fonamentalment és que les revolucions a Occident han fracassat, a Itàlia, a Hongria, a Alemanya, etc., perquè els revolucionaris no han estat capaços de conquerir prèviament una hegemonia sobre el conjunt de la classe obrera, que és una condició sine qua non per un triomf revolucionari a Occident. És a dir, a diferència d'un país més endarrerit com Rússia, on la revolució va ser possible sense un nivell d'organització tan fort com hi ha a Occident, sense tradicions sindicals molt arrelades, i sense tradicions reformistes i il·lusions democràtiques tan fortes com les que hi havia als països occidentals, pensaven que calia una estratègia a llarg termini de front únic entre els sectors revolucionaris de la Unió Europea i els sectors reformistes per intentar anar guanyant progressivament l'hegemonia, demostrant que els revolucionaris defensaven més coherència als interessos del conjunt de la classe obrera. És a dir, que des d'aquest punt de vista cal una estratègia a més llarg termini per anar guanyant l'hegemonia. Per altra banda, i amb aquí acabo també pel que fa a la qüestió estratègica i passo algunes especificitats per deixar ja la paraula a l'Octavio, la qüestió de l'acció directa també és un altre element que nosaltres matitzem des d'aquest punt de vista. Si en la tradició anarcosindicalista la concepció de l'acció directa, és a dir, que hi hagi en la lluita entre treballadors i patrons no hi hagi mediacions o representants permanents, nosaltres tenim una concepció un pèl diferent, i és que creiem que en moments de lluita de descens del moviment de masses tot el moviment social s'ha de regir, les lluites s'han de conduir per assemblees generals pluralistes de tots els sectors en lluita que siguin sobiranes i que s'imposin a qualsevol criteri de les direccions sindicals o de representants sindicals, és a dir, que s'han de sotmetre a les decisions de les assemblees generals en moments de lluita. El que passa és que això no treu que creiem que en moments de reflux o de poc moviment de masses calgui representants sindicals. És a dir, aquí és una altra diferència, diem, tàctica en relació a l'anarcosindicalisme. Pel que fa, i amb això passo a indicar un parell de coses més, pel que fa a l'acció social, l'acció política. Nosaltres, marxistes revolucionaris, creiem que la lluita per enderrocar el capitalisme implica que té una vessant social, és a dir, que té una centralitat del moviment extraparlamentari, el moviment de masses extraparlamentari, però creiem que fer avançar la consciència anticapitalista del conjunt dels treballadors només es fa combinant l'acció social, l'acció específicament política. És a dir, creiem que cal una acció política
cal aprofitar qualsevol eina que ens doni el sistema per extendre les idees revolucionàries el més àmpliament possible entre tots els sectors explotats i oprimits de la societat. I creiem que, si bé compartim amb els anarcosindicalistes o amb els llibertaris la idea de que mai s'ha de tenir una actitud col·laboracionisme amb la gestió del sistema, amb la gestió, l'entrada en governs, amb la cogestió del capitalisme i molt menys del neoliberalisme actual, creiem que no es contradiu amb els interessos dels revolucionaris aprofitar les esquerdes a nivell electoral com a formes de amplificar el discurs dels revolucionaris i el discurs dels anticapitalistes. És a dir, que creiem que la participació electoral com a forma de fer hegemònic les idees anticapitalistes no necessàriament ha d'entrar en contradicció amb la centralitat que otorguem a la lluita extraparlamentària com a forma central de l'acció revolucionària. Hi ha un parell d'especificitats i acabo. Per una banda, ja parlant estrictament del marxisme revolucionari, nosaltres aportem una concepció que crec que és molt valiosa pel conjunt dels anticapitalistes, que és la idea d'un programa de transició. És a dir, creiem que un dels problemes que ha tingut tota l'esquerra i el moviment obrer tradicionalment ha estat dividir el programa de transformació social entre un programa màxim i un programa mínim, en el cas dels llibertaris, de la socialdemocràcia històrica, entre realos i fundis amb la tradició verda, o entre radicals i pragmàtics entre els llibertaris. També hi ha hagut aquests debats. No? És a dir, que creiem nosaltres que entre les reivindicacions concretes que serveixen per la lluita quotidiana, per defensar els interessos immediats dels treballadors, i les reivindicacions anticapitalistes que posen en qüestió el sistema, s'han d'intentar tenir unes reivindicacions que lliguin les lluites quotidianes amb un enfoc de ruptura amb el sistema. És a dir, que creiem que no s'ha de diferenciar entre les petites lluites i el gran dia, sinó veure com les lluites quotidianes i el nivell de consciència real de la gent es pot lligar amb objectius anticapitalistes més a llarg termini. És a dir, que aquesta idea de transició, de consignes que permetin la mobilitzacions, encara que siguin legals o acotades o concretes, però que apuntin a la ruptura amb el sistema. Creiem que això és fonamental per evitar aquesta divisió entre el dia a dia i el gran objectiu final. Per altra banda, hi ha un altre debat que està relacionat directament amb la qüestió de la revolució, és que nosaltres creiem que per destruir l'Estat, i això lliga amb el que deia abans, que és una condició sine qua non per començar a construir una societat sense classes, destruir l'estat capitalista, només es pot fer a partir de la creació, des del moviment de masses, d'estructures de contrapoder capaces de centralitzar-se, de crear una legitimitat alternativa a la legitimitat existent i d'enderrocar el sistema. L'Estat, sobretot el nucli dur de l'aparell repressiu, de l'exèrcit, dels jutges, la policia, els serveis secrets, etc. Des d'aquest punt de vista creiem que cal construir un contrapoder, que només és possible en moments d'ascens del moviment de masses, però des d'aquest punt de vista creiem que si no hi ha la suficient centralització d'aquestes formes d'autoorganització que construeixi el moviment de masses, és impossible enderrocar l'estat capitalista i destruir els aparells repressius. Des d'aquest punt de vista, i amb això acabo, nosaltres partim, evidentment, de la idea llibertària també de que la revolució social no és un cop d'estat. Nosaltres no som blanquistes. Creiem que una insurrecció vol dir conjuminar un moviment espontani de les masses amb un treball de molts anys de preparació de revolucionaris. I creiem que una revolució té sempre una legitimitat majoritària dintre de la societat. És a dir, que creiem que no hi pot haver un procés revolucionari que no estigui legitimat per un suport democràtic el més ampli possible dels sectors explotats i treballadors. Gràcies.